Hola, bona tarda. Soc en Josep Linares, soc arquitecte tècnic i director de la unitat operativa de rehabilitació i millora de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Hola, em dic Marc Seguí, soc arquitecte, tinc una empresa que es diu Seguí Arquitectura que porta 25 anys rehabilitant edificis. Marc, nosaltres som directors del màster de rehabilitació, però què és per tu la rehabilitació? Home, la rehabilitació per mi són tres paraules, que és conservar, millorar i optimitzar els edificis o el patrimoni arquitectònic. Tu creus en la rehabilitació, Josep? Sí, però... Home, a veure, jo des de sempre he treballat en la rehabilitació, ho he tingut molt clar, no? Només he treballat en la rehabilitació, però sense cap mena de dubte la rehabilitació esdevé com el paradigma de reactivació d'un sector actual que està, bueno, ancorat en estratègies bàsicament especulatives de promoció que realment no tenen cap sentit en el futur. I tu creus que estem preparats per aquest repte? A veure, estem preparats. A nivell internacional, la conservació del patrimoni arquitectònic existent, evidentment garantint, perquè això és l'important de la rehabilitació, ha de garantir els nivells actuals de confort i d'eficiència, és la voluntat política i social a nivell internacional, és evident. El tema és que estem o no estem preparats, si no estem, ho hem d'estar, ens hem de preparar, està claríssim. I tècnicament això com ho fem? A veure, tècnicament jo entenc que la rehabilitació és experiència i o formació, però formació específica i contínua, no? Jo sempre comento que la rehabilitació és dubte, és inseguretat, però sobretot pel desconeixement del comportament de la realitat existent, no? Per això el nostre màster el que intenta és aportar no només el coneixement neutre d'un llibre, que això qualsevol té accés, sinó intenta aportar evidències de l'àmplia experiència dels nostres professors per intentar transmetre metodologies pràctiques de la realitat construïda.